muntanya de les Oliveres, Jesús envià dos dels seus deixebles amb aquest encàrrec. Aneu al poble d'aquí al davant, i així que hi entrareu, trobareu un ase, un pollí fermat, que ningú no ha muntat encara. Deslligueu-lo i porteu-lo. Si algú us deia per què feu això, digueu-li, el Senyor el necessita, i de seguida el tornarà aquí. Ells se n'anaren i trobaren un ase fermat fora al portal d'una casa, i el deslligaren. Alguns dels qui eren allà els deien, què feu que deslligueu aquest pollí? Ells respongueren, tal com els havia dit Jesús, i els deixaren fer. Porten a Jesús el pollí, el guarneixen amb els seus mantells i ell hi puja. Molts estenien els mantells pel camí i d'altres ramatge que collien dels camps. I els qui el precedien o el seguien cridaven, «Hosanna, beneït el qui ve en nom del Senyor, beneït el regne del nostre pare David que està a punt d'arribar. Hosanna a dalt del cel. Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist». Avui, com fa més de 2.000 anys, aclamem a Jesús que entra a Jerusalem. Avui fem festa. Avui ens hem vestit una mica guapos i guapes, no? Avui portem aquestes palmes i palmons. Ho heu sentit, no? Ho feien per aclamar a Jesús que venia. Estem contents, però Jesús també ens ensenya que aquest camí porta la creu, porta dificultat i porta entrega generosa. El dia de Rams eren molts allà que cridaven, Hosanna, el fill de David. El divendres, al peu de la creu, eren menys ja, no en quedaven tants, perquè és més difícil estar al costat del qui pateix la creu. Aquest any celebrem el diumenge de Rams, commoguts i tocats per una desgràcia gran, injusta, cruel, per aquest accident, aquesta tragèdia aèria als Alps, que ens ha commogut. Hi ha moltes altres tragèdies al món que no surten tant al Telenotícies, i són 500 dones i nens han sigut segrestats aquesta setmana a Nigèria. Potser no ho hem sentit tant. Hi ha moltes creus. I Jesús ens ensenya que el camí de la vida, Déu no ens deixa mai, ni fins i tot quan arriba el moment injust de la creu. I per això, passi el que passi, els cristians, els amics de Jesús, no deixem de picar ben fort amb els palmons, amb les palmes, i cantem, visca Jesús, que vens la mort, visca Jesús, que estima fins al final. Ara ho demanem amb la pregària que ell, que Jesús, ens va ensenyar per fiar-nos sempre del Pare Déu. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. I perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. I ara estem preparats per beneir les palmes i els palmons, sí? Vinga, doncs que trontollin ben fort. Hola. Senyor, augmenteu la fe dels qui esperen en vos. Escolteu la pregària dels que us supliquen, per tal que els que avui presentem els nostres rams, les nostres palmes i palmons, el Crist triomfant, us oferim també el fruit de les bones obres. Us demanem que beneïu aquests rams, vos que viviu i ens estimeu pels segles dels segles. Amén. El sisè dia abans de Pasqua, quan el Senyor entra a Jerusalem,
Els infants li sortiren a l'encontre, portaven palmes i clamaven tot cantant ara. Hosanna el fill de David, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, beneït el rei d'Israel. I ara seguirem la creu, és Jesús que ens ensenya el camí i passarem per aquí la plaça, beneït palmes i palmons.